El Torn Barcelona és un espai situat al Poble Nou que s'ha convertit en el centre de referència a la ciutat per a aficionats i professionals de la ceràmica. I tenim a la Marta, que ens explicarà què s'hi fa exactament. Barcelonins i estrangers es reuneixen aquí, al Torn Barcelona del Poble Nou, per aprendre, treballar i gaudir de la ceràmica. Es tracta d'un hub internacional, un centre on es programen monogràfics, cursos intensius pels aficionats que volen aprendre a treballar amb la ceràmica i on també es lloguen petits espais, petits tallers pels artistes professionals que necessiten un lloc per treballar i també per concentrar-se. En breus moments parlarem amb un dels impulsors d'aquest espai i també veurem com treballen els alumnes del taller d'aquesta tarda. Fins ara. 9 minuts i seran les 6 de la tarda i és moment ja de connectar en directe amb la Marta, que és als tallers de ceràmica del Torn Barcelona. Ara mateix estan fent una classe amb alumnes que s'inicien en el món de la ceràmica. A veure com està anant això. Hola de nou, Emma. Ens trobem aquí, com ja hem dit abans, en el taller de ceràmica de Torn Barcelona i estem acompanyats de Martin Loew, que és un dels impulsors d'aquest espai, juntament amb la seva esposa. Buenas tardes, Martin. Buenas tardes. I també estem aquí amb tots els alumnes d'aquest taller i ara mateix ens explicarà una mica el Martin què estan fent exactament. ¿Qué están haciendo aquí en este taller? Aquí estamos en una clase de torno. Hay alumnos aquí con Corre, la profesora, que está enseñando cómo se centra el barro y cómo se sube para llegar a una forma de un cilindro o de un cuenco o de una ensaladera. Molt bé, doncs anem a veure a l'Alba què està fent i què li està ensenyant la professora. Entonces, quitar un poco las manos, quitarlas un poco. Vamos a ver la posición. Entonces, codos cerca del cuerpo, así pegaditos. Conectar pulgares, así. Y entonces, colocar el dedo corazón dentro de la pieza en el número 4. ¿Vale? Puedes empezar. Y este dedo también para estabilizar un poco el dedo corazón que está en el medio. ¿Vale? Entonces 3 dedos fuera, en el número 4, y vas poco a poco subiendo. Abajo aprietas un poquito más y subiendo un poquito menos y un poquito menos presión hasta arriba de todo. Cuando llegas arriba, también puedes, si quieres, comprimir la parte de arriba para hacerlo nivelar la pieza un poquito. Perfecte, així és. Doncs ara veiem com està intentant fer aquest objecte. Alba, de quin objecte es tracta? A veure, en principi vull fer un gerro, però mai és el que vull fer a cops. I com és que un divendres a la tarda estàs aquí intentant aprendre a treballar i a fer objectes de ceràmica? Per mi és molt terapèutic, és com anar a ioga o al gimnàs o anar a ballar, és treballar amb les mans, que jo almenys estic tot el dia a l'ordinador i estar una mica treballant amb les mans, no sé, tornes com estar una mica amb tu. I llavors tu planteges com una afició, no? Sí, totalment. Sí, no tinc cap finalitat comercial. Sí, però tinc la casa plena de ceràmiques, el meu nòvio està fins al gorro ja de plats, però encantat. Molt bé, doncs ara anem a veure el Joan. Hola, Joan. Què estàs fent aquí? Doncs mirar un bol al que surt. No, tampoc és que sigui gran cosa, però vaig veure un company que ho feia i em va agradar molt i vaig pensar, doncs mira, intentaré copiar-li. I ja. Molt bé, i quant temps fa que estàs fent ceràmica o que estàs treballant? A veure, faig a cops, no? Ara feia un mes que no venia, torno a venir, però més o menys en total portaré 4 mesos o així. I sempre has vingut aquí, al Torn Barcelona? Sí, però vaig començar a mirar per Barcelona a veure què hi havia perquè m'agradava i al final vaig decidir per aquí, vaig arribar aquí, vaig veure tot el que hi havia i que més hi ha altres coses que fan també, és el Torn, però després hi ha més històries, doncs vaig dir, em quedo aquí i ja està. I després, ara què estàs fent? Estàs fent el torn i després quin és el procés per acabar de fer l'objecte? Ara el traurem d'aquí del torn amb un fil, el deixem aquí a la fusta aquesta de les feines que tens fetes, més o menys, no, que tens per aquí, i com ja tornaré la setmana que ve, quan torni la setmana que ve doncs ja tornejaré. El que es diu retornejar, que és quan ja està més sec, que li acabes de donar la forma fina ja, perquè ara està molt... Ja comences amb les eines i comences a donar-li la forma que vulguis ja i deixar-ho ja net del tot. Molt bé, i llavors també això es pinta, es decora o què hi fas? Després passa, quan està retornejat ja deixem que s'assequi una altra vegada del tot, passem al forn, els forns que tenim allà,
Fem una primera cocció, després de la primera cocció després posem l'esmalt o el pintem amb engoves i coses d'aquestes que hi ha, i ja està, ja fa, doncs, jo què sé, doncs, tot el que veus per les botigues és el que com acaba. Però vaja, queda molt per aprendre encara, no et pensis tu que porto. Però bueno, vaig fent cosetes, no? Tinc la casa plena d'històries. Molt bé, Emma, doncs ja ho veus, aquí estan tots molt actius i van aprenent a fer ceràmica. Després, d'aquí uns minuts, intentarem nosaltres a veure què ens surt, aviam quin objecte podem fer i aviam si ens el podem portar a casa. Fantàstic, cap a la redacció. Després ho veiem. Merci, Marta. Passem ara al Poble Nou. Si fa una estona que ens seguiu, recordareu que el programa d'avui ens estem iniciant en l'art de fer ceràmica a l'Espai Torn Barcelona. Fa una estona hem conegut alguns alumnes i ara que ja han acabat la sessió, la Marta ens explicarà més detalls de la tècnica i l'art de fer ceràmica. Hola, Emma, ja estem aquí una altra vegada. Estem intentant fer un bol de principiants, perquè, òbviament, no en tenim ni idea. I aquí tinc al meu costat el Martín, que m'ensenyarà una mica com posar els dits i com fer-ho. Aviam, Martín, ¿qué tengo que hacer? Mira, pones los dedos así, apretas un poquito y subes muy lento, concentrado. Subes muy lento, finito, subimos más. Subimos más. Afloja un poco y salimos. Y salimos. Y ahora el borde, ¿no? Sí, ¿me has dicho? Así. Y así. Y bueno, Martín, cuéntanos un poco, ¿cómo habéis llegado aquí a Poblenou con el Torn Barcelona? Mira, soy ingeniero en Suiza, he trabajado en empresa, he descubierto la cerámica como ocio y después hemos decidido en tiempo que ahora basta ingeniería y trasladamos a Barcelona, ciudad internacional, y abrimos un taller de cerámica. Por curiosidad, nos interesaba mucho. Y primero estabais en el Clot. Sí, primero en el Clot, un taller muy pequeño, después hemos visto este espacio aquí, que ahora tenemos aquí espacio de escuela, espacio de talleristas. Muy bien. Y bueno, y por lo tanto habéis ampliado el proyecto, ¿no? Por eso necesitabais un espacio más grande. Sí, mucho más grande, porque somos unos 37 artistas que trabajan aquí, tenemos hasta 90 alumnos, cursos continuos. En los cursos intensivos también tenemos siempre entre 6 y 8 alumnos cada vez. Sí. Entonces, con espacio que tiene mucha luz, mucho espacio, podemos trabajar con mucho gusto. ¿Y cómo, por qué cambiaste tu profesión por una afición? ¿Qué te llevó a cambiarlo? ¿Qué te aporta trabajar con barro? Me encanta trabajar con el barro, sobre todo el tornear me gusta. Tenemos gente muy maja aquí, gente del mundo entero. Tenemos artistas aquí. Y claro, porque además de cursos intensivos también tenéis espacios para los artistas que puedan trabajar, concentrarse, ¿no? Sí, están aquí, tenemos 36 artistas y 20 nacionalidades. Que además, claro, son de diferentes partes del mundo, es decir, no solo hay gente de Barcelona, sino que turistas y extranjeros vienen aquí para trabajar, para empezar a trabajar con cerámica, pero también para perfeccionarla, si ya saben, ¿no? Sí, lo que gusta mucho es el concepto Barcelona con actividad creativa o tornear, hacer cerámica en Barcelona. Es una combinación que va muy bien porque pueden trabajar con el torno, con la cerámica en la mañana y por la tarde, por la noche naturalmente, viven la ciudad bonita, interesante, muy cultural, bien. Comida. Muy bien. ¿Y cómo acabamos esto? Mira, así, vamos para arriba. Haz una vez más, por favor, hazlo tú, hacemos juntos, los dos juntos. Vamos así, una vez más arriba. Vale. Ahora lo abrimos así, ¿me ayudas a abrir? Así, plegar. Abrimos así. ¿Así? Sí, ¿me sigues? ¿Así? Así, haz eso, vale. Haz así, un poco más. Vale. Y ahora haces así. Así. Subes la pieza así. Vale. Ya eres diplomada para bols. Muy bien. Saca el agua, mira así. Sacamos el agua. Marcamos ahora... aquí abajo, marcamos la pieza. Vale. ¿Y ya lo podemos sacar? Sí, paras el torno. Paras el torno. Yo te lo corto y tú lo coges así abajo. Vale, a ver si no se me va a romper. Que no. ¿No? Vale. Así. Cógelo ya. ¿Ya? Sí, perfecto. Ponlo aquí. Muy bien, mira. Me ha quedado un poquito torcido. No pasa nada, mira, ya está redondo otra vez. Y después de todo el proceso, ¿cuál es el resultado? ¿Qué piezas nos puedes enseñar? A ver. Mira, aquí ves varias piezas. Sí. Las derechas son mías, otras son de artistas y algunos de los alumnos. Vale.
especialmente el huevo ahí es de un artista de Bélgica que trabaja muy fino con porcelana. En la otra izquierda, el azul, es de Annick, una francesa, que hace temes de ballena i teteres. Bé, doncs ja veieu aquí les peces i, bueno, Emma, doncs això, ja hem intentat fer un vol i ens ha sortit una miqueta així, però aquí també hem de saber que faran exposicions a l'octubre de tots els artistes i bé, aviam si podem tornar, perquè crec que haurem de tornar a fer un intensiu i a perfeccionar una mica la tècnica. Doncs clar que sí, que tens bones maneres. Moltes gràcies.